Presentem el projecte Gira EFI, impulsat per la Diputació de Girona per a la millora de l'eficiència energètica dels municipis de la demarcació de Girona. Aquest projecte està cofinançat pel Fons Europeu de Desenvolupament Regional de la Unió Europea, en el marc del Programa Operatiu FEDER de Catalunya 2014-2020. El projecte s'estructura en 11 actuacions més una actuació de coordinació. D'aquestes 11 actuacions, les 5 primeres consisteixen en instal·lar plaques solars fotovoltaiques d'autoconsum per millorar l'eficiència energètica en 9 edificis municipals. 5 actuacions més de millora de l'enllumenat públic municipal per substituir antigues bombetes de vapor de sodi o de mercuri per noves lluminàries de tecnologia LED a 5 municipis de les comarques de Girona. Una actuació que consisteix en la instal·lació de 30 equips de telegestió elèctrica en 30 edificis municipals per controlar el consum i l'automatització de les operacions. I una actuació de difusió i sensibilització per conscienciar la ciutadania sobre la importància de l'estalvi energètic i els instruments disponibles actualment per a reduir el consum energètic. Aquest projecte té un cost total d'1.337.175,03 euros, amb un cofinançament que es distribueix entre el FEDER amb 504.972,23 euros, la Diputació de Girona amb 359.436,12 euros i els diferents municipis implicats amb 472.766,68 euros. Els objectius estratègics del projecte Gira EFI són contribuir als objectius de l'Estratègia Europa de reduir en més d'un 20% les emissions de CO2. Agrupar les inversions en energia sostenible, promoure economies d'escala i simplificar els processos administratius. I afavorir la creació i el manteniment de llocs de treball relacionats amb les energies sostenibles. Els objectius operatius principals són estalvi energètic en els edificis municipals mitjançant la instal·lació de plaques solars fotovoltaiques per a l'autoconsum, reducció del consum d'energia elèctrica en l'enllumenat públic exterior i control de consums i automatització d'operacions mitjançant la instal·lació d'equips de telegestió en edificis públics. Veiem amb més detall cadascuna d'aquestes actuacions. 1. La millora de l'eficiència energètica dels edificis municipals. Funcionament de les plaques fotovoltaiques. Les plaques o panells solars fotovoltaics. Foto significa llum i voltaica fa referència a l'electricitat. Per tant, com el seu nom indica, es refereix a la producció d'electricitat mitjançant la llum. Els panells solars es componen de diverses cèl·lules fotovoltaiques d'aproximadament 10 centímetres quadrats de superfície cadascuna. Les cèl·lules fotovoltaiques creen una càrrega negativa i una càrrega positiva i gràcies a aquestes dues càrregues oposades poden generar electricitat. A més d'aquests elements, n'hi ha d'altres que són bàsics per al funcionament de les plaques fotovoltaiques. L'inversor solar és l'encarregat de convertir el corrent continu que genera a les plaques en corrent altern perquè aquesta energia pugui ser utilitzada en els edificis municipals. El comptador bidireccional és el responsable tant de comptabilitzar l'energia que es consumeix com la que s'injecta a la xarxa. Alguns dels avantatges d'utilitzar plaques fotovoltaiques són: és una energia neta i no contaminant, disponibilitat i font inesgotable d'energia, cost més baix de producció, manteniment senzill i econòmic, facilitat d'instal·lació, durabilitat. Els edificis on s'han realitzat les millores d'eficiència energètica són la residència geriàtrica de Cassà de la Selva. Amb aquesta actuació es pretén millorar l'eficiència energètica mitjançant la instal·lació d'un generador fotovoltaic constituït de 72 panells a la coberta que proporciona una potència màxima de 38,88 kW a la planta, amb la finalitat d'autoconsumir l'electricitat generada. La reducció del consum elèctric amb aquesta inversió és d'un 30%. La fàbrica Pagans de Celrà i les piscines municipals. Mitjançant aquesta actuació, s'aposta per la reducció del consum energètic i l'autosuficiència energètica de l'edifici. L'execució de l'obra consta de 2 instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum, una situada a la coberta de l'edifici històric de la fàbrica Pagans i una segona a les piscines municipals.
Amb aquesta inversió, es preveu un estalvi elèctric anual del 9% a l'edifici històric de la fàbrica Pagans i d'un 33% a les piscines municipals. El local sociocultural de Garrigàs. La superfície útil de la coberta plana de l'equipament municipal és de 330 metres quadrats, suficient per instal·lar-hi 16 mòduls fotovoltaics connectats en sèrie. També es deixa espai per a una possible ampliació de la instal·lació segons futures necessitats de l'edifici. Amb aquesta actuació es preveu un estalvi d'energia del 40%. L'edifici de la seu de l'Ajuntament de Palafrugell. Per a millorar l'eficiència energètica de l'edifici, el projecte inclou la instal·lació a la coberta d'un camp solar fotovoltaic format per 69 panells fotovoltaics connectats en sèrie que poden proporcionar una potència pic de 37,26 kW. Després d'aquesta actuació, l'edifici es beneficiarà d'una reducció d'energia del 39%. 4 edificis municipals de Sant Julià del Llor i Bonmatí. Per tal de proveir d'energia elèctrica i reduir la dependència de la companyia de distribució actual, es proposa la instal·lació de mòduls fotovoltaics als edificis de l'Ajuntament, el Centre Cívic, l'Esplai i l'Estació de Bombament. El percentatge d'estalvi que s'assolirà amb l'actuació és del 65,2% a l'Ajuntament, el 45,7% al Centre Cívic, el 40,3% a l'Esplai i el 33,7% a l'Estació de Bombament. 2. Millora de l'eficiència energètica de l'enllumenat públic exterior. Funcionament de l'enllumenat LED. Actualment, els llum LED, Light Emitting Diode, estan substituint moltes de les làmpades més antigues, ja que aporten un estalvi energètic considerable. La tecnologia LED funciona gràcies al transvasament d'electrons entre dos materials semiconductors, un de positiu i un de negatiu. Quan entre el semiconductor positiu i el negatiu s'aplica un voltatge, es generen unes partícules que van d'un semiconductor a l'altre, i això fa que es creïn fotons. Aquests fotons són els encarregats de generar la llum. El color d'aquesta llum dependrà d'aquests fotons. Part de l'eficiència de la llum generada amb LED s'explica perquè la majoria de l'energia que consumeix s'inverteix en lluminositat, a diferència d'altres sistemes que, per exemple, produeixen llum per incandescència, i aproximadament un 90% de l'energia que generen es converteix en escalfor. Cal destacar que una bombeta tradicional té una vida mitjana de 5.000 hores, mentre que una bombeta LED té aproximadament una vida mitjana de 100.000 hores. En definitiva, els avantatges d'utilitzar llums LED són eficiència energètica elevada, vida útil considerablement superior a la de les lluminàries convencionals que permet optimitzar i reduir els costos de manteniment, facilitat per dirigir la llum, control dinàmic del color, possibilitat d'escollir la tonalitat en lluminàries decoratives, lluminàries completament regulables, la qual cosa permet ajustar la potència d'il·luminació als nivells necessaris en cada cas i moment. Els municipis on s'han realitzat les millores en l'enllumenat exterior són Ger. El sistema d'enllumenat públic del municipi de Ger té unes dimensions considerables a causa de la quantitat d'urbanitzacions de segones residències que hi ha al municipi. Això comporta que la despesa energètica de l'enllumenat públic sigui molt elevada. Per tant, s'han instal·lat lluminàries LED en substitució de les que hi ha actualment a tot el municipi. El percentatge d'energia estalviada amb aquesta actuació és del 70%. Hostalric. Les actuacions de l'enllumenat d'Hostalric consisteixen en el canvi d'equip i làmpades, subministrament de nova lluminària, 402 actualment, proteccions contra sobretensió i monitoratge dels punts de llum, 575. Cal destacar que dins de l'àmbit d'actuació s'ha inclòs el Castell d'Hostalric, una fortificació històrica. El percentatge d'energia estalviat amb aquesta actuació és del 67,30%. Maçanet de Cabrenys. L'abast de la millora proposada afecta les urbanitzacions Can Coll i la Casa Nova, instal·lacions de titularitat municipal.
Les actuacions consisteixen en el canvi d'equip i làmpades, subministrament de nova lluminària, instal·lació de nou cablejat, proteccions contra sobretensió i monitoratge dels punts de llum mitjançant un equip de telegestió. El percentatge d'energia estalviat amb aquesta actuació és del 66%. Riells i Viabrea. Amb la finalitat d'assolir el màxim estalvi energètic, es proposa convertir part de l'enllumenat del municipi de Riells i Viabrea en tecnologia LED, la instal·lació de proteccions contra sobretensions i equips de monitoratge als seus respectius quadres elèctrics i el manteniment de les instal·lacions. El percentatge d'energia estalviat amb aquesta actuació és del 79,18%. Sant Joan de les Abadesses. La millora de l'eficiència energètica de l'enllumenat a Sant Joan de les Abadesses s'ha aconseguit canviant 455 punts de llum amb tecnologia LED. El percentatge d'energia estalviat amb aquesta actuació és del 72%. 3. Mesurament i verificació dels estalvis i seguiment de la producció d'energia renovable. Funcionament d'un sistema de telegestió. La telegestió és un conjunt de productes que es basen en tecnologies electròniques, de telecomunicacions i informàtiques que permeten tenir el control a distància i fer determinades operacions i lectures d'instal·lacions i de comptadors. Aquests nous sistemes de telegestió ofereixen un major control de la xarxa i una major rapidesa de resposta a l'hora de solucionar qualsevol problema. Amb la telegestió es pot tenir un control absolut de l'encesa i apagada de llums i sistemes de climatització d'espais municipals com poden ser pavellons, biblioteques, espais lúdics o escoles, entre d'altres. Els sistemes de telegestió tenen dos components principals: els anomenats comptadors intel·ligents i la plataforma de control, que compta amb un programari de monitoratge i una pantalla de visualització. Els comptadors intel·ligents permeten recollir les dades del quadre elèctric i enviar-les a la plataforma de control. Aquesta darrera és l'encarregada d'analitzar les dades i dur a terme diferents automatitzacions per controlar els comptadors intel·ligents. Alguns dels avantatges d'utilitzar sistemes de telegestió són: optimització de l'encesa i apagada telemàtica de lluminàries i equips de climatització. Mesurament en temps reals de la tensió i intensitat en cadascuna de les fases. Anàlisi de l'estat del quadre mitjançant l'enviament diari d'informes i alarmes. L'actuació consisteix en la instal·lació de 30 equips de telegestió en diferents edificis municipals on es detecten els consums més importants. Habitualment són escoles, equipaments esportius d'ús intensiu o les oficines dels ajuntaments. La recollida de dades dels diferents sistemes de telegestió i control es realitza a través d'un sistema integral de gestió de dades. Aquestes dades permeten detectar i solucionar incidències i disposar d'un historial d'informació sobre consums energètics. L'impacte i la dimensió transformadora del projecte GiraEFI. El projecte GiraEFI ha suposat una inversió a les comarques gironines d'1.337.175,03 euros. Una reducció del consum anual d'energia primària en edificis públics de 196.642,70 kWh per any. Una reducció anual estimada de gasos amb efecte hivernacle de 417,55 tones de CO2 per any. I una reducció del consum d'energia final en infraestructures públiques o empreses de 68,93 TEP per any. El projecte GiraEFI contribueix a complir els objectius de desenvolupament sostenible de la Diputació de Girona per a l'any 2030. ODS 7. Garantir l'accés a una energia assequible, segura, sostenible i moderna per a totes les persones. ODS 11. Aconseguir que les ciutats i els assentaments humans siguin inclusius, segurs, resilients i sostenibles. ODS 9. Construir infraestructures resilients, promoure la industrialització inclusiva i sostenible i fomentar la innovació. La Diputació de Girona, amb el suport de la Generalitat de Catalunya i del Fons Europeu de Desenvolupament Regional, treballa per millorar l'eficiència energètica dels municipis gironins.